Mitjans d'agost de l'any passat, tant a Olot com a la comarca es va produir una plaga de l'eruga del boix que va produir una defoliació massiva de masses de boixos si no es tractava d'una manera correcta. No? Sobretot es va produir perquè el que era els parcs i jardins d'Olot ja se'n cuidava la cooperativa de la Fageda de fer el tractament i aquí no hi va haver problemes, però sí en les zones boscoses propietat de l'Ajuntament d'Olot. Aquí podíem parlar de l'Aiguamoix de la Moixina, la roureda monumental del Parc Nou, la pista d'atletisme i altres espais. I per tant era la pregunta saber si s'ha fet una previsió per intentar evitar que no torni a passar el mateix que ens vam trobar aquest any passat. Hi ha un equip de treball, entre les persones d'aquest equip de treball n'hi ha d'aquí d'Olot i de fora, hi ha en Marc Arimany, estan acabant de preparar tota l'estratègia per veure aquest any com ho faran. En els propers dies tindrem ja l'informe definitiu, el farem públic i també el coneixeran vostès, però sí que s'hi està treballant i esperem poder aturar una mica aquesta plaga.